Arrub d'Enginyeria IDP, líder a Espanya en el desenvolupament de projectes mitjançant tecnologia BIM, ha adquirit el 100% d'Indutec, una empresa d'enginyeria referent a Galícia i líder en la indústria alimentària i agroalimentària. Amb aquesta adquisició, IDP passa a generar ingressos anuals de 14 milions d'euros i es converteix en la principal companyia de serveis d'enginyeria BIM per a la indústria d'Espanya, gràcies a la incorporació del coneixement i les capacitats de l'equip de professionals que conformen Indutec. Aquest és el primer pas del seu pla de creixement, elaborat des que IDP va entrar a l'accionariat de Nazca, fons de capital privat. Un pla amb expectatives altes i basat en l'adquisició d'altres firmes d'enginyeria i serveis digitals, a més del seu propi creixement orgànic. Quines línies d'activitat volíem invertir, és a dir, en quins segments de negoci, i van detectar clarament que la indústria alimentària era un d'ells. De fet, és un dels sectors que millor ha resistit la pandèmia. És un sector molt madur, molt internacionalitzat i lògicament, que té una capacitat de creixement gran. Si podem fer aquestes compres inorgàniques amb enginyeries expertes, però que a més ens donin possibilitats d'entrar en altres mercats geogràfics, no és molt millor. I en aquest cas, Indutec ens dona la part de coneixement d'indústria alimentària i ens dona la part de penetració en el mercat gallec i comprem una enginyeria de 25 anys d'història de reconegut prestigi. Dins la indústria alimentària, IDP ja compta amb un gran reconeixement degut al desenvolupament d'un dels principals projectes que s'està executant al nostre país, la plataforma agroalimentària de Bonària a Épila, Saragossa. Un espai que compta amb 22 plantes industrials i una gran plataforma logística en una superfície de més de 400.000 metres quadrats. Pel que fa a les expectatives de futur de l'empresa, IDP té ara l'objectiu de convertir-se en el primer grup de serveis d'enginyeria basats en la tecnologia BIM a Espanya i Portugal. Aquesta tecnologia permet ser molt més precís a l'hora de calcular els costos i la durada de projectes d'obra en el món de la construcció. L'objectiu és ser el primer grup d'enginyeria a Espanya i Portugal que treballa en BIM. Allò que som nosaltres som un referent nacional, però volem ser el primer a molta diferència en l'àmbit de l'enginyeria. BIM, en els sectors que he explicat, la indústria, la logística, on ja som un referent nacional, el món del medi ambient, on som un referent a nivell de residus i d'aigua, i ens cal la part energètica, el món del data center i el món del retail. L'aposta a la península ibèrica és també fer un creixement, no només a Barcelona i Madrid, on tenim presència, ja tenim presència al sud, a Jerez, tenim presència a l'oest, a Galícia, i ara volem guanyar més volum a Madrid i també a altres punts de l'Estat com el nord d'Espanya i Llevant, i per descomptat Portugal. El grup d'enginyeria també és molt present a Llatinoamèrica, fortament ubicat a Perú i Xile, amb diversos projectes referents i de gran abast. IDP vol mantenir també el seu estatus en aquest territori, malgrat reconeixen que l'aspecte geopolític actualment és complicat. Esperen poder seguir-hi treballant com fins ara, però posen sobretot el focus en expandir-se per la península ibèrica.